L'edifici que encabia l'antiga farinera serà part del patrimoni dels Lluviners. El govern el cedeix a l'Ajuntament per un període indefinit i amb la condició que s'adecui per fer-hi una escoleta municipal de 0 a 3 anys. No era tampoc massa comprensible que una propietat autonòmica, una propietat del govern, estigués pues, sense usar i amb una sessió temporal. Per tant, pues, que sigui l'Ajuntament, en aquest cas, el que disposi d'ella indefinidament, que emplei pels usos que consideri oportú. En aquest cas, hem estimat tots que el més important seria una escoleta i a partir d'aquí pues, signar la sessió. De fet, el govern vol extrapolar d'altres municipis aquesta fórmula de cedir indefinidament immobles que són propietat del govern als ajuntaments. El de Llubí es compromet a construir l'escoleta i ja ha aconseguit una subvenció del Consell per redactar-ne el projecte, però no ha definit encara com n'aconseguirà el finançament per construir-la. A Llubí som un poble que som de l'interior, tenim pocs ingressos i quasi tot se'n va en personal i manteniment, però jo espero que per aquest tipus de servei el president una vegada més ja està sensibilitzat, no només se va sensibilitzar en la donació, sinó que se va sensibilitzar també en la donació i també amb ajudes molt en el possible a poder-la financiar, que jo estic segur que ho aconseguirem. Amb l'acord signat avui, Llubí deixa de dependre de les monges franciscanes per disposar d'escoleta i alhora les religioses deixen de tenir càrregues, la qual cosa els permetrà llogar l'edifici.